I ens van explicar que es veu que fa molts anys, quan el poble era molt petit, poder hi havia 150 persones o així, de cop i volta... I com anava així, no a un pont que es diu el pont dels dimonis. El que no va ser bo. Es van veure els ulls i allà sabeu que van fer els seus cors alhora. Scum-scum! Un, dos, tres! Scum-cum! Scum-cum! A Ripoll! A Ripoll! De la dona. Però resulta que la pagesa era sorda com una parola I no va oir-lo.